Últimes instruccions per als pilots de Fórmula 3, una competició que també s'estrenava al Jarama. Joves promeses que corren en igualtat de condicions. Tots els monoplaces tenen el mateix motor, el mateix xassis i els mateixos pneumàtics. Al circuit madrileny hi debutava el català Nil Montserrat, de 16 anys, i que forma part del programa que ha engegat la Generalitat, la Federació Catalana d'Automobilisme, el Circuit de Catalunya i el RAC, amb l'objectiu de portar un pilot a la Fórmula 1. Montserrat no ho va fer gens malament. Malgrat patir algunes copades, va aconseguir estar entre els millors de classe B. Va ser cinquè en la primera cursa i setè en la segona. El castellonenc José Manuel Pérez Aicart va ser el dominador de la carrera inaugural i es va imposar el madrileny Andy Soucek i l'andalús Álvaro Barba. Aicart no va tenir tanta sort en la segona i només va poder ser novè. Aquí va guanyar Álvaro Barba, seguit per Roldán Rodríguez i Dani Martín. Barba és líder provisional d'un campionat que, com el de grans turismes, viurà la segona prova el mes vinent a València.